aquest petit simposi. Ens la farà en Gerard Pamplona, que ell és, a veure que no m'equivoqui, és doctor en Història Moderna per la Universitat Pompeu Fabra. Ja el vam tenir nosaltres el divendres a Manresa, en la taula rodona, que bé, quan aconseguim fer la publicació de tot el que s'ha fet aquests dies, també inclourem una mica, si més no, un quadre de conclusions que vam arribar amb la taula rodona. Va ser molt interessant. I ell avui ens parlarà d'un episodi molt concret, que ja hem anat veient en diferents xerrades, ha anat sortint una mica en segon terme i que ell hi posarà el focus, que és la revolta de les Quinzenades i el paper del marquès del Poal en aquesta revolta. La revolta de les Quinzenades va ser el que es va produir el gener-febrer de 1714 a conseqüència de l'impost que els borbònics van intentar imposar per finançar les seves despeses de guerra. Jo ja no en parlo més, no vull xafar la conferència i Gerard, endavant. Vale, moltes gràcies. Intentaré ser breu i anar per feina perquè sé que... No, tenim temps, Sí, fes el que tinguessis previst. Vale, perfecte, no sé cap problema d'aquest sentit. Havíem de començar un quart, anem un quart d'hora tard. Em sap greu tallar el rotllo de la vall, avui ara anem a parlar de guerra, morts, destrucció... Hosti, això sembla el bola de drac. Pues més o menys. Com deien els borbònics, ja enllaço, no volia dir, però és cuchillo, hierro i fuego, ja veureu, ho deien així, és el tracte. El fet és que vinc a parlar de la revolta de les Quinzenades, que és una revolta antifiscal dins una guerra que forma part d'una altra guerra que en principi ja ha acabat però està continuant. Són moltes capes de conflictes i aquesta és una que se sume i fa que, com veurem després, la intensitat repressiva de la guerra vagi més enllà. El que m'agradaria parlar avui una mica més també, i per donar un plus o una visió també complementària a tot el que es pugui saber en general de la revolta, és des d'un prisma borbònic. La major part de les coses que diré avui no és com ho narren els catalans, sinó com es narra per part dels borbònics i els francesos i principalment castellans. Tots els actes de repressió que es fan des de la seva òptica. Què fa el senyor Marquès del Poal? Com el veuen els filipistes? Quin paper juguen aquí? Doncs veurem aquestes dinàmiques i principalment ho vincularem amb els mecanismes repressius per veure i com això es tradueix en l'impacte al territori. D'acord? La guerra dels 30 anys, la guerra de successió espanyola, les guerres napoleòniques serien els tres grans conflictes d'antic règim i la guerra del francès ja en època contemporània. Sí, però són tres grans... i la guerra dels 7 anys, si m'apures. Aquests conflictes marquen l'actualitat sense cap mena de dubte. Dels conflictes aquí, com a catalans, bàsicament és diari, perquè és el nou règim que sorgeix d'allà, la relació entre Catalunya i el centre, etc. Però anem des de Gibraltar, si fiquéssim un mapa mundial, repartició de les colònies, es configura el que siguin els Països Baixos, que passen a ser austríacs, i això desemboca després a Bèlgica, els Països Baixos i Gran Bretanya, primera potència ja, Àustria, que comença a perdre la seva influència a l'Europa central i a l'Imperi Sacre, i comença a tirar cap al que serà l'imperi austro-hongarès, al segle XIX. És un conflicte extremadament interessant d'estudiar, però des d'una perspectiva sociològica militar i vinculat als fenòmens de la repressió, és extremadament ric en innovacions. Disculpeu si a vegades alguns comentaris són una mica cínics, però no van amb la intenció de fer burla ni res, sinó una mica de fer-ho distès perquè estem parlant d'una guerra. Al 1707, aquest és el mapa de la situació del front al 1707, veiem que la Corona d'Aragó està pràcticament tota ocupada, hi ha un petit reducte austriacista, que és on estan, el que seria part de la província de Girona actual, alguna part de Tarragona i el que seria la província de Barcelona, la major part de Lleida ha sigut capturada. La guerra a partir de 1705, això és molt important, hem de pensar que és una rebel·lió militar, no és una revolta. Dins una perspectiva borbònica, el trencament de fidelitat que es fa el 1706, és una ruptura del règim de la monarquia hispànica. I dins una òptica del dret de l'època, el delicte de rebel·lió que es vincula a la lesa majestat és el més greu de tots. El més greu de tots. Això permet als borbònics aplicar el màxim rigor contra uns territoris que s'han rebel·lat, han trencat el jurament de fidelitat al monarca i per tant entren a la categoria d'heretgia. Els catalans, aragonesos, valencians i mallorquins són catòlics, pràcticament en la seva totalitat, però són tractats com a protestants, com a hugonots, i se'ls pot aplicar tot el rigor. D'aquí el derecho de conquista també.
Val? Aquesta justificació més a nivell teòric legislatiu dins la mentalitat de l'època dels militars i dels polítics es tradueix que al 1707 s'apliquin, ja s'han fet abans, els borbònics han aplicat una repressió duríssima a lo que és la franja de Ponent, a les comarques del Matarranya, al nord del País Valencià, al sud del País Valencià i a les comarques de Lleida principalment. Devastació, destrucció sistemàtica, i veurem que a 1707, quan ja estan guanyant la guerra, apliquen mesures repressives d'alta intensitat que no s'havien vist mai al territori peninsular d'ençà de la reconquesta, entre cometes, de la conquesta cristiana dels territoris peninsulars. Cas del setge de Xàtiva, al sud del País Valencià, comarca de la Marina, ens trobem que després de la batalla d'Almansa, que ja diguem que l'avantatge estratègica és absoluta per part dels borbònics, no tàctica en alguns punts, però és estratègica, és a dir, estan en principi guanyant la guerra, ja veurem això com es tradueix. I què fan? És una ciutat rebel, es considera de la matriu de tots els mals, i què fan? Primer de tot, massacren la població, els supervivents són deportats a Castella, es fa una destrucció de tot l'entramat urbà, el destrueixen al 100%, ho derroquen tot, el que es fa un urbicidi, no entraré en el que és, però un urbicidi és la mort d'una ciutat. Val? Ara entrem. Es destrueix tota la documentació anterior i què es busca? Això és un projecte que està ideat, està planificat i s'executa. I tot això tenim tota la documentació. La idea és crear una nova ciutat que generi al mateix temps una nova realitat social i s'aplica, com diuen ells, i ho fan, un procés de colonització deliberada. És a dir, expulsem tots els pocs supervivents a Castella i repoblem la ciutat amb colons principalment castellans. Inclús especula en fer una colònia d'irlandesos. També es porten allà alguns valencians lleials, borbònics i principalment també militars. Tot això generarà una ciutat que era la segona més gran del Regne de València, passi a ser, crec que tenia, si no tiro de memòria, disculpeu, no arribava a 10.000 habitants, descendeix més de la meitat, després de la guerra es queda a 1.000 o menys, i no recuperar aquestes xifres, com a Lleida que veurem ara, fins a finals del segle XVIII. I noves institucions. Procés de colonització deliberat i al mateix temps ho vinculen amb què? Eliminació de tot el sistema de govern municipal, això a nivell municipal, però si anéssim a nivell macro de les institucions del règim, fora, decrets de nova planta. Si tu vincules nova realitat demogràfica amb nova realitat política, què et genera? Una cosa totalment diferent a la prèvia. Sí? El que diem historiogràficament és aprofitar l'ocasió que es genera. Sí? Són projectes que al 1705 ja s'han ideat. La mentalitat francesa política, un intent de centralització o de maximitzar el poder monarca en contra de tots els territoris amb una idiosincràsia política pròpia, és a dir, els furs valencians i aragonesos, les constitucions catalanes, tot això són obstacles al poder reial. Per tant, aprofitant que han fet una rebel·lió, jo tinc el dret de conquesta, per tant, faig el que vull. I com han comès el delicte de lesa majestat, jo, des de perspectiva borbònica, estic legitimat per què? Per fer el que vulgui. I això significa que a ser una ciutat, aquí tenim la planimetria urbanística prèvia de Xàtiva i sota, si us fixeu, és la nova realitat. Eren conscients els que feien. I com ho fan? Diuen, hem de destruir tota la documentació prèvia per eliminar la memòria col·lectiva dels habitants del Regne de València, hem de construir nous monuments que generin nova realitat. Tot això és molt gramscià, però ells ja ho pensaven, no són estúpids en els mecanismes repressius. Sí? 1707, Lleida, el mateix. Es captura, octubre-novembre, i es destrueix pràcticament tota la ciutat. Si heu anat mai a Lleida direu, Lleida té poques coses històriques. Normal, perquè les pedres del barri gòtic de la ciutat ara formen part de la gran ciutadella. Aquí tenim Cardona, que és espectacular. Lleida, per desgràcia, no té res a envejar en aquest sentit. Sí? Ens van destruir tota la ciutat per edificar una nova ciutat pagada pels pobles catalans i aragonesos amb un objectiu claríssim, controlar la població. Era el mecanisme que tenien i així ho deien. Necessitem una gran fortalesa de ciutadella per controlar el territori, perquè aquests catalans no es tornen a revoltar en un futur. Òbviament, què fan? Procés de colonització, si deia aquest no s'aplica per falta de mitjans, amb què? Amb colons gallecs. No s'arriba a fer. Però la ciutat passa de 6.000, la segona del Principat, abans era la tercera, o empatat amb Perpinyà, Perpinyà annexionada als francesos, per tant la segona de Catalunya, ciutat de 6.000 passa a 300 habitants. Però espereu, aquestes xifres demogràfiques no es recuperen fins al segle XIX, i en bona mesura Lleida queda passant de ser la capital de la terra ferma i la segona ciutat del país a una ciutat que no entrarà a la revolució industrial fins a la segona meitat del segle XIX, és tot a enraderiment.
perquè veieu que l'impacte d'aquests conflictes encara duren. I un petit parèntesi, aquesta ciutadella va albergar durant la Guerra Civil un dels camps de concentració més grans del franquisme. És un petit parèntesi. Mireu, si haguéssim d'agafar quantitativament, les xifres són superiors a les d'aquesta gràfica. Vale? Les que hi ha aquí són destruccions de pobles pràcticament al 100%, si no serien molt més elevades. Veiem que del 1705 al 1708 ens trobem pics de repressió. No? Al Regne de València, la guerra ja dura fins al 1709, el setge d'Alacant, però entre el 5, el 6, el 7 i el 8, València és un escenari duríssim de la guerra. Duríssim. Destrucció de Xàtiva, destrucció de Dénia, d'Alacant, Vilajoiosa, Villarreal, Vinaròs, Sant Mateu, la pròpia València també es destrueix per construir una ciutadella. És un llarg etcètera de municipis. Aquí n'hi ha 20, però si els anem sumant tots, la xifra va pujant. Val? Són viles i ciutats. Catalunya, el mateix, ofensiva del 1707, la majoria d'aquí són de Lleida o de l'actual província de Girona. El Regne d'Aragó també sofreix molt, principalment els territoris de la Franja, és territori de frontera, i allà s'aplica una política de repressió sistemàtica. Estem parlant de crema de viles, deportació dels habitants, substitució d'elits, militarització, supressió de les institucions municipals. Sí? És una política que ja es comença a aplicar a 1705. No és novedós. Però després tenim un estancament de la guerra, es captura Tortosa i el front, òbviament, on es troba? A Catalunya. Però cap bàndol és capaç d'avançar. És a dir, tenen l'avantatge estratègic els borbònics, però a nivell tàctic, és a dir, a nivell local, no tenen un avantatge prou significatiu per derrotar les tropes aliades. Sí? Això es tradueix que Catalunya queda completament en zona de guerra i devastada durant el conflicte. Però si anem a la part que és el que ens toca avui, 1713-1714, veiem que hi ha un altre pic de la guerra. Sí? Què passa aquí? Doncs és el que mirarem ara. A 1713 la guerra sembla que està a punt d'acabar. Sí? Les tropes aliades, en aquest cas les imperials, abandonen, se fan els tractats de pau, que en principi els borbònics diuen perfecte, està tot fet. Els catalans consideren que els imperials són uns traïdors, que els estan abandonant a la seva sort, i diuen que Stauffenberg, que és el comandant en cap, els està abandonant i que és un desastre. Els borbònics què diuen? Que Stauffenberg és un pro-català que està endarrerint el màxim possible tota l'entrega de places per donar-los als catalans. O sigui, depèn de com ho miris, per uns és bo i per uns altres és dolent. El fet és que el 13 sembla que està a punt d'acabar i els borbònics diuen, bueno, si tu vols, direm la paraula seduir, no? I imposar-te d'una manera prou diligent per a crear un nou marc més favorable, doncs elaboren un indult. Ja en van fer un al 1706 abans de l'ofensiva de Barcelona, que va resultar inútil. Ara, al 1713, en fan un altre, com deia Felip V, per demostrar el seu paternal amor i clemència envers la població. Aquest indult va acompanyat de l'avançada de dos grans exèrcits, que fiquem aquesta xifra, no la sabem exactament, però jo crec que podria ser fins i tot superior, de 20.000 tropes que on van? Doncs capturen Tarragona, que s'entregue, ocupen tots els punts i van a Barcelona. I què diu Felip V? En cas que els catalans no s'entreguin i vulguin resistir, coneixeran el que és la ira. Se'ls castigarà. S'obrirà la porta a tot tipus de repressió i estarà legitimada per la seva obstinació en no rendir-se. Sí? Al mateix temps es reuneix l'estat major borbònic, els principals caps i els borbònics catalans que fan d'assessors militars, estem parlant d'Alòs, Gregori Mates, tots aquests els hi diuen com han d'entrar, quina és la idiosincràsia del poble català, com han de gestionar cada lloc. Sí? I què es fa al mateix temps? Una depuració de càrrecs, supressió dels sistemes de governs propis, en algun moment els mantindran, però després de la nova planta ja els eliminen completament. Es fan llistes negres de desafectes per dir quins són buenos, malos i muy malos. Execucions exemplaritzants. Saben que si maten, i si es pot fer davant de Barcelona millor per intimidar, que pelaran gent. Per què? Per acollonir a la població. Sí. Els mecanismes de control d'aquella època es basen en un principi bàsic, que és la coerció. Si el teu poder es representa a través del poder, poder sobrestar, monuments, etc., però en el dia a dia es plasma en la capacitat de la força. Si tu no t'imposes militarment, representa que tu no tens poder absolut i per tant ets dèbil. I en un context de guerra i de debilitament de la monarquia, foc amb foc. Sí? I ells tenen més capacitat, per tant, ho cremaran tot.
¿Qué dius? Disculpeu si llegeixo, Daréis orden al comandante del cuerpo de las tropas que estuviese más inmediato para que les haga intimidar que si no se rinden en el término de 2 horas, se les pasará a todos a cuchillo. Y confieso mandaréis al referido comandante que si no se rinden en ese término, se valga de la fuerza para apoderarse de los tales puestos y haga ahorcar los que defendieron, pues además de merecer este castigo como rebeldes obstinados y ladrones, convendrá se ejecute así para escarmiento de otros. Els borbònics tindran 1000 defectes, però compleixen el que diuen, perquè ho faran això. És a dir, el diuen, si no et rendeixes, sofriràs tota la ira, reguis. I els catalans què diuen? Arriben a Barcelona i diuen, aquí si no se'ns garanteixen les constitucions, nosaltres resistim. I què fan? Resisteixen. Crec que les conferències dels altres dies expliquen tot aquest moment del 1713, però perquè després d'entendre com es plasmarà això en les quinzenades, veiem que també ja es comença a entendre que s'ha de desarmar la població. Els catalans és un dels pobles més armats de tota Europa, per la lògica de defensa territorial, és a dir, com no tenien un exèrcit regular, està obligat tot el poble a tindre armes, quan es queda sometent es generen les milícies i a la guerra, a defensar el país. Sí? Com tothom està armat i com diuen els borbònics, fins i tots els nens tenen armes, s'ha de desarmar tothom. Sí, ja ho intenten fer al 5, no tenen els mitjans, ara ho faran de veritat. I després de la nova planta se requisaran, però ho fan a València, Aragó, Catalunya principalment i Mallorca. Inclús els nobles, en un principi, també se'ls hi requisen. I això en un context d'antic règim amb l'aristocràcia és molt significatiu. S'especifica que es destruiran tots els punts fortificats, com exemple Puigcerdà i Bellver. Se diu, com deien ells, dic en castellà, estas construcciones hechas por los mismos catalanes sean destruidas para que no caigan en manos de cualquier enemigo. I al mateix temps se plasma una idea que al 1705, fa 10 anys, ja s'havia esbossat, això ho havien fet els militars francesos, però ara que poden diuen, què farem? Com controlarem el país? El militaritzem. 5.000 soldats d'infanteria i 10.000 a Barcelona, 700 efectius aquí, un batalló i un esquadró a Castellcidó i la Seu d'Urgell respectivament, 1.300 a Puigcerdà, 600 a Hostalric, 500 a Cervera, Llull, Llarg, etc. Es militaritzarà tot el país. Per què? Perquè no ens fiem d'un pèl dels catalans. En aquest context ja porten gairebé 10 anys de guerra. I els odis són molt importants, inclús els francesos ho diuen. Ara ho veurem. Aquest és el mapa que vaig trobar, que jo crec que explica molt bé els focus de resistència principals. Tu també el vas ficar? Sí. Sí? És que és excel·lent aquest mapa. Jo que sou com... El vaig dir, espectacular. Paradoxa, fixeu-vos-hi, són les regions més muntanyoses i amb més vegetació de Catalunya gairebé. Estem en una guerra asimètrica. I en un conflicte asimètric, un té un avantatge apabullant en relació a l'altre, i l'altre bàndol, quin objectiu ha de fer? És molt contemporani, això. Com lluiten? Per exemple, els afganesos, com lluitaven? És guerra de guerrilles, són atentats, són escaramusses ràpides i marxar. Què ho fan els catalans? Òbviament no tenen un exèrcit regular tan elevat, tenen pocs tropes que han sortit de Barcelona, llavors efectuen una guerra de guerrilles aquí. És molt important això que diré ara. En una òptica militar de l'època, els regulars castellans o francesos, borbònics, francesos i castellans, consideraven que no lluitaven contra regulars. Lluitaven contra miquelets, principalment, que són guerrillers. I com lluiten contra guerrillers, aquests no són dignes d'un tracte igual. En conflicte, en la guerra, per exemple, als Països Baixos, si un militar borbònic capturava un militar austriacista, se'l tractava respectivament bé. Aquí no. Aquí, si un borbònic capturava un miquelet, se l'executava. I si se l'enviava a la presó, potser hagués desitjat que el matessin. O a la forca. És una dinàmica que es repeteix al sud de França amb les revoltes dels hugonots, de les Cevenes, per exemple, dels camissars, a les revoltes de Baviera de la mateixa època, a les grans revoltes camperoles, sí? No se'n salven. Llavors, si tu més aquest factor de la rebel·lió i que a més els que estan lluitant no són dignes d'equiparació militar, tot això està sumant un grau que maximitzarà el conflicte a una dimensió superior. Sí? Són rebels, conflicte de classe perquè no són nobles que dirigeixen, sinó són camperols armats que no tenen legitimitat, igual a destrucció del territori. I si a més li sumes, com deien els francesos, que en bona mesura
Mireu, he ficat cita textual, això ho diuen els francesos. En bona mesura el conflicte també està provocat per una diferenciació entre els catalans i els castellans i com els catalans estaven fins als nassos, disculpeu l'expressió, de l'ocupació castellana a la seva dominació, li sumava un factor encara més. Sí? Tropes estrangeres en territori català, ells ho perceben com una agressió més, els altres que estan sent agredits, i genera un clima ja de tensió i una espiral de violència que va augmentant tot. Des de Barcelona s'intenta, és a dir, Barcelona al principi de la guerra, com se va explicar segurament ahir, opta per una estratègia defensiva, més conservadora. Sí? Quan a partir del setembre, si no recordo malament, entre el Rafael Casanovas, s'opta per una estratègia molt més possibilista i es passa a l'ofensiva i què fem? Mobilitzem el país. La primera expedició és relativa, dic relativament perquè és una guerra simètrica, per tant no pots esperar una victòria aplastant. És un relatiu fracàs en termes absoluts, però genera una diversificació del setge de Barcelona i s'obren molts focs i genera la primera onada destructiva del que és la guerra dels catalans, del 13 al 14. Destrucció d'Arenys de Mar, Arenys de Munt, Manresa, Terrassa, Sallent, Arbúcies. Es crea el Cuerpo Volante. El Cuerpo Volante, la lògica és molt simple. Nosaltres, parlo de la perspectiva borbònica, ficarem territori lleial que és Berga 500 soldats de cavalleria, que estic especulant, inventant-ho ara, i aquests 500 què faran? Pues aniran a Prats de Lluçanès, aniran aquí, en cas de que sigui necessari. Sí? Aquest Cuerpo Volante que es dedicarà? Doncs a arrasar-ho tot. I què li diu el duc de Populi al senyor Grimaldo? Que l'objectiu és molt simple, para que se no sé si s'envie, aquí que es veu millor, para que se emplee y destine en castigar cualquier pueblo que concurra a la sublevación en todas las partes del país y las fronteras de Francia. Objectiu polític i militar claríssim, no? Bé, a l'octubre derroten l'expedició del diputat militar i el duc de Populi considera que els catalans es rendiran. Òbviament, gràcies a què? A la repressió que s'aplica. Digo, la disipación y la derrota de los rebeldes y asimismo la reducción, seguridad y quietud de todo el Principado, cuyos bravos y daños humores se conocen, eran muy considerables. Pues li està dient ja a Grimaldo. La cosa ja se calma, ens podrem centrar en Barcelona i la ciutat tardarà molt en caure. S'equivoca. Si fixat aquest mapa, això és d'un campament austriacista del 6, ¿vale? O sigui, que també agafem que no és d'aquell moment, però per mirar la imatge de com era un campament de l'època. I per què s'equivoca? Perquè si els borbònics es pensaven que la guerra ja a l'agost anava a acabar, se retiren els imperials, la cosa ja està, els catalans estan mostrant una resistència que no s'esperaven. Catalans que també tenen en les seves files aragonesos, castellans i valencians, napolitans, també tenen alemany, tenen holandesos, pupurri de tropes que han quedat per allà, que alguns han seguit lluitant al bàndol, sí? Llavors és una barreja, un conflicte que mescla de les lleialtats dinàstiques, però en aquest punt ja s'arriba a un punt de dir, els catalans diuen, no, si és que nosaltres ja estem lluitant per un rei que ni està ni se l'espera, però hem defensat les constitucions. I com en els tractats internacionals no s'està tenint en consideració això, nosaltres oferim una resistència a ultrança per mantindre les constitucions. Però és una línia vermella que els borbònics no creuaran, perquè en el seu imaginari col·lectiu, l'imaginari polític, en un inici quan van arribar els borbònics ja es fan plans per eliminar-los, però després d'una guerra tan brutal com la que han tingut, per aquí no passaran. Sí? I uns volen eliminar les constitucions. Felip V ho vol fer, en els seus escrits a Lluís XIV li diu, es farà, no es pot negociar. Quan comença la guerra, Lluís XIV, que tenim una imatge d'una persona especialment cruel contra els catalans, en aquest context és el bo del bàndol borbònic des d'una perspectiva repressiva. Per què? Perquè és el que li diu constantment a Lluís XIV, relaxa't, tranquil, tingues cura, siguis diligent, si tu vols seduir el poble l'has de tractar bé. Sí? És molt fàcil dir-ho, però Lluís XIV en les guerres en aquest context sí que és més diligent, en les seves guerres interiors, després ho veurem, no és així. És molt fàcil parlar de fora, però quan és els conflictes dins de casa és una altra cosa. I Felip V no està disposat a. Tot va pujar la intensitat i des de Barcelona Casanova diu, vinga, ara sí passem a l'ofensiva, els borbònics no poden, no ho estan aconseguint, hi ha algunes escletxes d'oportunitat, sí? I passen a l'ofensiva. Se vol mobilitzar l'interior del país. I qui serà aquesta persona clau que ha de liderar aquesta segona ofensiva interior? El nostre amic, el que motiva tota aquesta sèrie de xerrades, que és el marquès del Pol, i es fa el líder del front interior, que serà
un complet corcó per les tropes borbòniques des del gener fins al setembre de 1714. El descriuen com un veritable problema. És la persona que està liderant una sèrie d'atacs i escaramusses que estan perjudicant completament el setge de Barcelona i serà un dels responsables, en part, que arribi l'ajuda francesa el 1714, perquè els borbònics espanyols ja no poden, no estan aconseguint. Espanya està completament devastada, demogràficament ha sofert molt, no hi ha ni un duro, doncs la cosa ha d'acabar ràpid, han de vindre els francesos. I malgrat això, la diferència de números, aguantem. És lo paradoxal. No, això ja és gener del 1714, li escriu, si no recordo mal, a Grimaldo, li diu: la quietud que se experimentaba días en este principado se va alterando totalmente y declarando en una general sublevación originada después de publicar el repartimiento de la contribución de los cuarteles de invierno, habiendo empezado esta conmoción en el veguerío de Villafranca del Penedés, de donde salieron algunos de los rebeldes que, gozando del indulto, recordeu l'indult de 1713, se havien retirado a sus casas. És a dir, gent que havia marxat, òbviament armada, que ara veuen, i veurem per què, amenaçat la seva supervivència tant econòmica com de producció de béns. Què li diu a Grimaldo? Grimaldo era el secretari d'Estat, sí? Era el secretari de Felip V, que rebia tota la documentació. Le diu: espero ponerle muy presto en estado de volver a atajar y a castigar esta segunda, rebelión con el acierto y felicidad que el antecedente. Refereix a el diputat militar. Diu, bueno, és una rebel·lió, una sublevació general, però que tenim els mitjans per apagar-ho. S'equivocava. La cosa se maximitza i arriba a uns punts que no havien calculat en absolut. Sí? Fiquem-nos... Sé que és... des d'una visió contemporània és més fàcil. Siguem ara una mica empàtics amb els borbònics. Què vol dir ser empàtics amb els borbònics? Entendre la seva lògica del moment. És a dir, què els obliga a fer les quinzenades? Ells estan ocupant un país que ha sigut rebel, calculaven que en logística al mes d'agost ja tot estaria calmat, controlarien Barcelona, els principals punts, potser tindrien alguna revolta esporàdica en alguns punts, com després passarà amb el Carrasclet, però la cosa es quedarà allà. Arriba l'hivern, són hiverns dels de la guerra, són especialment freds i necessiten diners. Diners pels recursos, per mantenir un exèrcit que no esperaven que fos tan elevat en aquell context. I què han de fer? Doncs com tot el territori peninsular està en les últimes, Aragó l'han exprimit a uns nivells que la major part, més del 40% dels municipis de la Franja estan completament, i quan dic completament és 100% d'abandonament demogràfic, només Fraga i poc més, però Tamarit, els pobles de la Ribagorça, ni una persona, per què? 10 anys ja els han exprimits. Els valencians diuen no els toquem molt perquè aquests ja s'han enfadat, els tenim ara calmats, no els apretarem tant. Andalusia ja està desagnada, tots els territoris castellans no poden més. Els francesos ja no tenen gran cosa, per tant, les arques felipistes estan a zero. I com estan a zero, diuen, doncs, com la guerra l'han causat els catalans i la guerra està ajudant aquí, que ho paguin ells. Ells són els culpables del que està passant i ho pagaran. I què es diu? Doncs, s'inspiren en unes contribucions del 1711 que més o menys, durant la guerra ja s'han fet impostos d'hivern i han sigut especialment durs, als aragonesos especialment. 2 pesos mensuals dels habitants de les zones ocupades. Ara, el 1714, en un context finals del 13 principis del 14, el senyor intendent José Patiño, una figura molt important en la història de Catalunya, perquè és el creador, participa en els decrets de nova planta, és el que fa l'expedició borbònica per la captura del regne de Mallorca, és el que fa la logística, i és el que crea i aplica el cadastre, que és un impost revolucionari des d'una òptica d'antic règim, perquè després servirà d'inspiració per aplicar un impost, entre cometes, contribució única, que no serà únic perquè no desapareixeran els altres, i després s'aplicarà a la resta del territori. És a dir, aquí innoven pràctiques que generen el què? Una evolució de l'estat modern. Des d'una perspectiva de Max Weber, aquí tenim un alumne que en sap, perquè l'hem treballat a classe, què deia Max Weber? Te'n recordes? Com s'exerceix el poder? A partir de l'opressió de la policia i dels impostos. Exacte, i d'una burocràcia més sofisticada. És a dir, estem en un moment en què la burocràcia ha d'anar avançant i per exercir el poder i el control
necessiten uns nous mitjans. Aprofiten la conjuntura de rebel·lió per aplicar nous mecanismes de què? De recaptació fiscal. Tot gira al voltant de la recaptació fiscal. Tot. O sigui, la major part de les coses sempre és necessitem diners. Que aquest poble es rebel·le, el destrossem. Però l'objectiu és maximitzar la fiscalitat. I per maximitzar la fiscalitat has de generar un cos de funcionaris, has de generar una sèrie d'institucions que et permetin recaptar diners. I és el que faran els borbònics aquí. I per fer-ho, com ho has de fer? Doncs has de fer una població més homogènia, per tant un procés de castellanització, i al mateix que militarització. Per què? Perquè si no estan els soldats aquests no paguen. Sí? I a més la frontera amb França, que és un perill. Tot això que genera més militarització, més impostos, més pressió fiscal i pressió social. Per tant, aquí en ordre de contribució forçada, no he ficat les xifres perquè no hauríem de ficar les gràfiques, però perquè us feu una idea, els que més havien de pagar són la vegueria de Girona, seguit per Besalú, Barcelona, Puigcerdà i el Penedès. A Lleida ja no hi ha res a agafar, perquè durant més de 10 anys els han exprimit a un nivell per construir la ciutadella de Lleida, però després per tot el territori està, les descripcions i les gràfiques de destrucció són claríssimes, perquè us feu una idea, el 1717 a Cervera la meitat de la ciutat encara està destruïda. I la universitat que se fa ja com a premi per la seva fidelitat és un premi enverinat, perquè ho han de pagar els cerverins. Aquí l'Estat no regala res. Això és molt important, O sigui que és dur, la pressió fiscal de l'època és una cosa increïble. I què es diu? Doncs en José Patiño diu, per aconseguir tots aquests diners que necessitem per pagar les tropes del setge de Barcelona i que es reparteixen pel territori, hem d'aplicar un mecanisme coercitiu de recaptació. I com es fa? Doncs fan el que s'ha fet sempre. Amenaces, això és el més lleu. Segrestos dels jurats, és a dir, o de persones de caps de família. Agafem el pater famílies, l'en fiquem a la presó i si la família no paga, no el veuran. Agafem el jurat de l'Ajuntament o el PAE i si no paguen l'equivalent que es demana, fora. No sé si el veuran, però si no paguen no el veuen, no l'alliberen. És una pràctica molt comú de l'època. Assassinats selectius, sempre estan les execucions, allotjaments, que ara fan una menció especial als allotjaments, i les confiscacions de béns. Les confiscacions de béns és una pràctica essencial. De fet, certa part de la historiografia espanyola considera que si Felip V guanya la guerra en bona mesura és per l'avantatge econòmic que li generen les confiscacions de béns. Els austriacistes també ho fan. Carles III crea juntes de segrestos. Però, si haguéssim de fer una comparativa, veuríem, de fet és així, l'impost sumat tant de Castella, perquè a Castella també hi ha nobles que donen suport als austriacistes, Aragó, València i Catalunya, estirien aquí. Si sumem tot el que ha robat, tot el que ha confiscat, perdoneu, els austriacistes a la guerra, la gràfica arribaria aquí. Se pot dir que els austriacistes també confisquen? Sí, però no en absolut es pot comparar en termes quantitatius. Per què? Per dos motius molt simples. El primer, els austriacistes no tenen capacitat per a fer-ho, per desplegar-se, i la segona, no tenen el temps per a fer-ho. Quant temps controlen Aragó? 1706 fins a 1707 i després a 1710. València també, menys encara, 2 anys. Catalunya està en el temps aquí, i és veritat que en 1705-6 ja s'especula que fins a 400 borbònics catalans marxen, però en termes absoluts és una misèria. En termes quantitatius, si hem de dir a qui donen suport els catalans, és apabullantment claríssim a favor dels austriacistes. Només una petita part de l'elit, tant eclesiàstica com secular, dona suport als borbònics i marxen exiliats. Josep Talós, que després tots aquests seran reincorporats a l'administració per lleials. Sí? Però la diferència és tan gran que no es pot comparar. I finalment, i d'aquí ve el nom de les quinzenades, cada municipi ha de contribuir afectant una paga quan? Cada 15 dies. I fiqueu-vos que sou un català de... no sé, aquí segurament la majoria sou de la Catalunya central, sortim del mar, fiquem que... Móra d'Ebre. Móra d'Ebre, que formava part de la baronia d'Amposta, si no recordo malament, territori capturat després de la captura de Tortosa el 1708. Portes des del 8, campanyes del 9, 10, 11, 12, 13, i ara, un altre cop, més impostos. No tens comerç, perquè està trencat. No tens font de riquesa, estàs en un mètode de subsistència màxim. I ara t'estan exigint encara més, i a nivell de cada 15 dies, a mi personalment m'enfadaria. Sí? Qui són els personatges que es revolten? Alguns d'ells són soldats que han servit durant anys i anys a la guerra, que estan experimentats, tenen armes, i diuen, heu de pagar. I diuen, per aquí no passo. I a més,
hi ha un factor, que és que faig un adelantament a la segona diapositiva, és que dins l'imaginari col·lectiu del català de l'època estan exempts de pagar això. Ells consideren que és injust i il·legal que se'ls apliquen aquestes mesures de contribució fiscal. Per tant, senten i que estan empoderats, que els empara la llei de dir que no paguem. I com no paguem ens revoltem, que és la forma de reivindicació. Ara fem vagues, abans agafaven el fusell, sí? I combatien. Deixeu-me fer un petit incís. Ara he mencionat els allotjaments, val? Moltes de les pràctiques coercitives que s'apliquen en la guerra venen d'una tradició, és a dir, s'innova sí, però tot això és una experiència que França ha desenvolupat ja en les dècades anteriors en un alt grau. Per què ho dic això? Lluís XIV, benèvol amb els catalans en 1713 i 14, dins les seves fronteres és implacable, més si són hugonots. Sí? No parlem de la guerra ja dels 9 anys i totes les reunions que són guerres que es projecten a l'exterior i ho destrossen tot, al Palatinat l'arrasen, destrueixen totes les ciutats. El que he explicat a Xàtiva ho fan, a Heidelberg, Magúncia, totes les ciutats del que és actual Rin, Westfàlia, Alsàcia, Lorena, queden a zero, ho arrasen tot per ordre directe de Lluís XIV. Doncs dins les seves pròpies fronteres fan una pràctica que són les dragonades. L'edicte de Fontainebleau del 1685 declara il·legal la pràctica del protestantisme, sí, al territori del Regne de França. Molts s'aplica una coerció directa i indirecta, la indirecta a nivell institucional. Cap protestant pot accedir a càrrecs públics. A més, pagaran més impostos si volen fer. Però ja, la guindilla per tancar-ho tot, quina és? Els aplicarem una violència física deliberada. I l'exèrcit francès, que en aquell moment és el més numerós d'Europa, estem parlant de 400.000 efectius. En una lògica de la revolució militar, això és el que genera tota la creació de la burocràcia, sí, la military revolution que es diu. Com tinc tants soldats, els he de pagar, per tant he de recaptar més. Per tant, necessito una infraestructura d'estat que controli millor el territori, per tant recapti i pagui això. Doncs tots aquests soldats, no tots, els que són els dragons, tropes d'elit, si els dona una ordre molt simple: sigueu tan salvatges i brutals com pugueu pel territori. I què es fa? Se'ls envia a les cases dels protestants. I no marxaran d'aquelles cases fins que es tornin catòlics. Són castigats aquells que no són brutals contra la població. És a dir, la monarquia castiga els soldats majos. Desenes de milers de protestants passen al catolicisme, però en altres territoris, com les Cevenes, els camisards diuen fins aquí. I hi ha una guerra ja també brutal. I quan dic brutal és que és molt semblant la dinàmica que s'aplica en 1713 a Catalunya. De fet, els francesos, quan estan veient el percal que hi ha a Catalunya, diuen a Lluís XIV: la guerra a Catalunya s'ha d'acabar ja, perquè té uns llaços i unes connexions amb la revolta dels camisards. La Cevenes és una regió, perquè si heu anat mai a Lyon, o és la zona que estaria entre Lyon, més o menys, i Montpellier. És una regió molt muntanyosa i és molt fàcil que hi hagi revoltes. Doncs els francesos ja ho van arrasar tot. I tenien por que el conflicte dels catalans s'enllacés i els generés una segona onada de guerra repressiva i d'inestabilitat. Per tant, els francesos diuen: s'ha d'acabar ja. Doncs aquesta pràctica de les dragonades, això inspira als borbònics a Catalunya. Perquè molts dels militars, fins a 1713, fins al 10, amb major intensitat, a partir del 10 de la Retorta d'Almenar, llavors marxen més. Els líders borbònics són francesos, els militars. I aquests militars han participat en les campanyes de Lluís XIV en guerres com la Guerra dels 9 anys. El Palatinat que he explicat, el mariscal Tessé, que és clau en el context del 5 i el 6, és un tio que ha destruït tot el Matarranya, tots els pobles de la Franja, però que dècades abans havia destruït completament el Palatinat. Però espereu, contra els Vaudois, que són una comunitat del territori de Savoia, protestant dels Alps, Lluís XIV envaeix el territori, que no era part de la seva jurisdicció, amb un objectiu claríssim: exterminar, ho diuen així, exterminar el poble de la comunitat dels Vaudois i repoblar aquelles regions muntanyoses amb colons catòlics. Se'ls expulsa a tots, els que queden supervivents se'ls expulsa del país i se'n van principalment a Suïssa o territoris alemanys protestants, i s'aplica una política deliberada que des d'un concepte actual consideraríem un genocidi. Doncs aquests senyors que participen allà són els que serveixen aquí després. Com no han d'aplicar els mecanismes que han après repressius aquí? Això es tradueix al territori.
i es tradueix en una destrucció de tot l'entramat. Vale? Tenim la repressió, ara tornem una mica a la lògica catalana. Vale? Com he dit abans, els catalans consideren que no han de pagar. Llavors es genera una revolta antifiscal. És a dir, és una revolta dins d'una guerra que forma part d'una altra guerra que en principi ja s'ha acabat, però encara està. Són capes, però òbviament, com totes les capes, estan interconnectades. Quan Casanova es envia al marquès de Poal a liderar l'interior, el senyor Poal es troba el millor context. Sí? Partint de la base que no podem fer gran cosa, és un moment idíl·lic. No? I els borbònics estan obligats a perdre efectius al setge i han de pacificar el país. Encara millor. Marxa el Poal, arriben a Cardona, on està el seu germà, i diuen si ens estem trobant aquí un regal, és un caramelet, aprofitem-lo. El que dic és un spoiler express, però els borbònics diuen tot això és culpa dels de Barcelona, però els de Barcelona es lamenten de que no han tret el màxim suc possible a una revolta d'aquestes característiques. Bueno, quines seran les conseqüències d'aquest aixecament antifiscal? Aixecament antifiscal, destrucció de viles i assassinats massius. La llista és desenes, crec que supera els 20 llargs. L'Alvareda, a un article que té molt interessant, en nombre 17, però jo crec que pot arribar a més, la xifra. Sant Quintí, Caldes de Montbui, Oristà, Sant Feliu Sasserra, Sallent, Torelló, Espinelves Vesprats, de Lluçanès, la Pobla, Claramunt, Peramola. També què? S'ha de destruir, aprofitem això i destruïm totes les fortificacions que poden servir als miquelets. Castellví, Cervelló, un llarg, etc. Què fan els borbònics? Com no s'esperaven aquest tros de revolta antifiscal, i diuen, si tenim el Cuerpo Volante, sí, però el Cuerpo Volante estava ideat per combatre a partides de miquelets que com a molt arriben a una centena. I ara s'estan trobant a desenes que arriben als milers de revoltats. Què diuen els borbònics? Això ho deia Vallejo, si no recordo malament, que era un comandant molt important. Al querer apagarse en unas partes el fuego, se vuelve a encender en otras, con mayor voracidad. Siempre se debe recelar de los catalanes. No es fiaven ni un pèl. En tots els escrits dels militars diuen al tant amb aquests, no us fieu, mà dura sempre que pugueu. Al mateix temps, es lamentable que no conociendo en tiempo el grande fondo de esta conjura, dejó tan desunidos los cuerpos, és a dir, no se'ls ha prestat atenció perquè es pensaven que això no passaria, que los ha expuesto a todos a un manifiesto peligro. És a dir, la cosa se'n va de mà, se'ns està descontrolant. Els pilla completament desprevinguts. I quan el poder quede vist que no té tanta capacitat, com reaccionen els règims autoritaris actuals envers conflictes interns o revoltes? Què va fer Al-Assad el 2011? Què van fer a Tunísia el 2011, a Egipte? La mà dura. Per què? Perquè quan tontó el poder treu la seva cara fosca i per mantenir el poder, la capacitat de control, etc., treu la força. Quan els mitjans de seducció, diguem-ho, o de consens es trenquen, mana el més fort. Sí? Llavors, ells com responen al foc? Amb més foc. Val? A Caldes de Montbui, què diuen? No entraré en les disputes del territori, agafo a nivell macro, m'hauré de disculpar si voleu escoltar com és la batalla de Caldes, no entraré aquí, però agafem el fet repressiu. Cada cas és singular, però tots comparteixen una cosa, que és descripcions com aquesta. Pasando a cuchillo a cuantas se hallaron las personas tenaces en su defensa. Luego se entregó al saqueo y al fuego, hasta no dejar una sola casa que se reservase de tan justo castigo. Així amb tots, Amb tots. ¿Qué deia Sant Quintí? Los felipistas van a atacar por 3 partes, consiguiendo apoderarse de ella y pasando a cuchillo, siempre sur, pasando a cuchillo y fuego, a los que se disputaron su entrada, de suerte que solo se libraron los que lograron la fuga, por entre las quiebras y barrancos, y aún fueron seguidos hasta lo más áspero de la montaña. Com explica qui va ser el meu director de tesi, el doctor Alvareda, en aquest cas concret, el marquès de Lede va ordenar poner fuego a la villa, que era de 140 casas sin las masías circunvecinas, cuyas resolución es inexcusable aprobársela, pues la reciente perfidia de estos naturales se ha hecho ya indigna de toda piedad, és un marc de rebel·lió, per tant no mereixen clemència, y con consideración y precisa usar el hierro, el fuego, y aquí no ho fiqué però també diuen, i el cuchillo.
Sí? No mereixen cap mena de clemència aquests catalans, perquè des d'una òptica borbònica el que pels molts catalans és una revolta antifiscal que potser no està íntegrament lligada amb la resistència de Barcelona, per a ells sí que ho és. Per a ells sí que ho és. I com no són soldats reglats, que ara veurem el marquès de Pol intervé i dona suport, són camperols armats. Per a ells, l'escòria de l'escòria, perquè apliquem aquí un concepte de classe. Sí? No és un cavaller noble que està lluitant contra un cavaller noble, és un noble que està matant o està lluitant contra camperols, contra serfs, que no tenen ni propietat a la terra algú, segurament. Quin paper juga el protagonista d'aquestes jornades? Bé, el marquès de Pol es troba un regal que ningú s'esperava, i és un regal que permet, durant més de 3 mesos, desestabilitzar completament el setge de Barcelona, i és un dels factors que obligarà els francesos a intervenir. No estan guanyant o sigui, tenen l'avantatge estratègic, tàctic en la major part del país, però no estan aconseguint derrotar. Barcelona està aguantant, els catalans controlen amb els mallorquins el mar, encara reben ajuda de Nàpols, de Sardenya, de Mallorca mateix amb efectius, arriben soldats, arriben provisions, no són tants, no són significatius, però és important saber que encara controlen el mar, i això esperona a la resistència. És a dir, no està tot perdut, pensaven des de Barcelona, si no s'haguessin rendit ràpid. Tu no et rendeixis si no veus que hi tens opcions. Sí? Llavors el marquès del Pol aprofita la situació i què fa? Doncs aprofita els mitjans propagandístics de dir, escolteu, que aquests estan destruint tot el país, els pobles i els municipis, uniu-nos a vosaltres, amb nosaltres, i lluitem contra un enemic que és castigador o opressor. I com deia el seu germà, del marquès de Poal, tot això s'ha d'unir a la defensa de la llibertat i de la pàtria. Canalitzem l'odi social i la ira envers a l'opressor borbònic i castellà per alliberar-nos. Sí? Uns estan lluitant per no pagar, però els altres estan lluitant per una visió política. S'enllacen. No tots, però s'enllacen. Què diu? També val a dir que els propis revoltats, principalment les tropes en aquest cas que venen de Barcelona i els que s'han unit a elles, també cometran actes que avui consideraríem crims de guerra, i succeeixen principalment en el que siguin municipis del Berguedà, principalment el Berguedà, Maresme i la Noguera. En alguns municipis, com Pons, són assassinats els jurats que són filipistes. A Manlleu també s'amenaça molta població. ¿Qué diuen els filipistes militars? Doncs aquests revoltats han predicado mucho por donde han pasado y han reavivado con sus falsas noticias, és a dir, amb la publicística que existeix, los ánimos de los de su inclinación, que no son pocos. Han hecho atrocidades contra los buenos vasallos de su majestad. La descripció borbònica que ens està dient aquí. Crec que és bastant significatiu, no? Que estan animant a la població, és a dir, aquests revoltats, a animar-se a ells, que no són pocs, sinó són molts, i que aquests han comès bastants crims de guerra. Diré una cosa. Quan he explicat les confiscacions de béns, borbònics aquí, ostracistes aquí, si fiquéssim una gràfica comparativa, que no us l'he ficat, però ja us la faig, és molt simple, comparativa, es pot comparar la repressió ostracista del 13-14 amb la borbònica? Sense cap mena de dubte, no. Per 2 motius, en veritat són més. Un, les ordres de Barcelona en cap moment indiquen que s'hagi de cremar i matar gent. En les borbòniques, sí, i és textual. I a nivell quantitatiu, mentre que els ostracistes catalans assassinen, fiquem 1 o 2 jurats per municipi, els borbònics ho arrasen tot, sense distinció de gènere, sense distinció de classe. Potser alguns nobles sí que es poden salvar o ja han marxat. Sí. No és equiparable, no es poden comparar, perquè les xifres així ho demostren. Però si les xifres fossin elevades, hi ha un component també clarament diferenciador, que és el factor ideològic i polític. Els borbònics ordenen que es faci. La resistència catalana no ordena que es faci. I aquí el marquès de Poal demostrarà la diferenciació amb comandants com Vallejo, malgrat que cremen molts municipis, és dels amables. El duc de Populi, què diu en Poal? Poal se diu, les cròniques, aquí ballen molt perquè els borbònics no fan referència, per exemple, al fet dels degollats. Jo personalment no l'he vist, llavors, en base al que s'ha fet, es considera que hi ha,
ho acceptem, és el marquès de Poal que salva, després dels fets de la gleba, als presoners borbònics, oficials, perquè molts sí que moren, però en Poal aconsegueix salvar, és a dir, es mostra una diligència per part d'aquest líder, cosa que no fan els líders borbònics en aquest cas. Sí? Hi ha una frase que, quan jo recordo estar fent la tesi, que em va fer molta gràcia, quan vaig veure que feia unes jornades vaig pensar, mira, en Poal, quan és molt important en Poal és el 13-14 principalment. L'historiador Sant Pere i Miquel, a principis del segle XX, que té una obra molt interessant per ser del segle XX i molt positivista, però molt bé, té alguns errors, òbviament, tampoc el jutjarem per això, però dona una base molt sòlida, diu que al gener del 14 el país se encontrava entre dos terrorismos, el del Poal i el de Berwick. Berwick encara no hi era. Li perdonem aquest petit error. Li perdonem l'error contextual. Però, clar, quan jo vaig llegir això dic, el que us acabo d'explicar ara és una resposta al Sant Pere i Miquel. Jo al senyor Sant Pere i Miquel, que crec que era del Partit Liberal a principis del XX, li diria, senyor Sant Pere i Miquel, El fin de la nació catalana és la seva obra. En Poal no és equiparable, no a Berwick, al Populi. Per què? Per el que us he explicat ara. Que han comès atrocitats des d'un prisma actual? Sí, perquè s'ha assassinat gent. Però si ens agafem a nivell quantitatiu, res a veure. Val? Bueno, què deia el duc de Populi? A mi aquesta frase, per això l'he ficat en negreta, és de les meves preferides. Toda esta conspiración es emanada de las diabólicas supersticiones y las diligencias de esta rebelde capital de Barcelona, habiendo asegurado a algunos desertores y a otros sujetos que se han hecho pasar a la plaza, que esta general conmoción es dirigida a disponerla de suerte que ha cometido este campo a un tiempo mismo de una universal salida de los de adentro y un avance general de los de fuera, logre su ciega pérfida la ruina total de la destrucción de estas tropas. Què està dient aquí? Que tot això és culpa de Barcelona i que forma d'un pla dels que surten per coincidir amb els de fora i intentar salvar la ciutat. Aquí els austriacistes i aquí el marquès de Poal i el seu germà, com veurem al final, es lamenten d'això. Vale? Ja arribarem. El fet és que al gener esclata la violència, els pobles s'alcen en armes. Recordeu el mapa anterior, aquell que us he ficat que ha compartit el senyor Serra? Són les zones muntanyoses de Montblanc, Serra de Prades, el Pallars Sobirà, Catalunya Central i poc més, però tot aquest eix que tanca una mica el país s'arma tant que trastoca totalment la lògica borbònica. Ells diuen, els borbònics, aplicarem la màxima violència i militaritzarem encara més el país perquè això farà la pau i al mateix temps, com deien els militars en campanya, deien els catalans no són tan rucs, no deien rucs, però no són tan necios de seguir amb la guerra després de Rastatt. I sí que ho van ser, sí. No van a parar. És a dir, els borbònics van que... Quan tu llegis les seves cròniques, disculpeu l'expressió, flipen. No es creuen. De fet, quan ja comença la guerra al 13 diuen avançarem perquè no hi ha poble tan estúpid de resistir i fer una guerra quan estan sols. Però s'equivocaven, perquè sí que hi ha un poble tan estúpid de fer-ho. I van resistir. Quin és el problema que es troben els borbònics? És a dir, en senyor Patiño diu, els aplicarem aquest impost, se troben la guerra, però al mateix temps, en aquells que no s'han revoltat, per què no s'han revoltat? Perquè tothom ha marxat, no hi ha diners, per tant, fugen a les muntanyes, per tant, és una baixada demogràfica, els camps queden completament buits, per tant, no es produeix aliments i el país queda pràcticament abandonat. Per tant, si la lògica era recaptar ingressos per pagar els soldats, s'estan trobant més guerra i més pobresa. Per tant, menys recaptació. Un desastre absolut. Això perquè veieu que si bé la direcció de la guerra té un horitzó i una finalitat molt clara per part de Felip V i els seus ministres, no significa que dins les files de la cort i polítiques hi hagi debats. I hi ha debats molt vius. Abans dels decrets de nova planta de 1707, hi ha una batalla interna dins la cort enorme. El Consell d'Aragó intenta que no s'apliqui el decret de nova planta, s'intenta minimitzar, al final s'imposa el que és el partit afrancesat dins la cort, que són els enviats per Lluís XIV, que diuen no, s'ha de fer, liderats per Amelot i Jean Auguy, no entraré a la seva descripció. Però en aquest moment ja no és tan fort el partit
francès, tot i que està Jean-Henri és el que reorganitza les finances de la monarquia i vol trencar tots els furs i les llibertats dels catalans per maximitzar la recaptació fiscal. Sí? Hòstia, va, doncs vaig molt ràpid, disculpeu. Bueno, se li diu a Patiño, l'estàs liant parda. Disculpeu l'expressió, Això no va a cap lloc, ¿qué digo? Se aventura al que todas estas gentes, viéndose oprimidas o quemadas, no tienen otro recurso que el de las armas para comer, y debemos tener por muy probable que luego se empiece a abrir trinchera a Barcelona, procederán a hacer la diversión posible por todas partes. Tenia tota la raó. A vegades la ideologia, si no que li diguin a Hitler, guanya el pragmatisme. I dins un conflicte tenim persones que van més enllà i apliquen una visió ideològica i l'anteposen al pragmatisme dels fets, és a dir, és absurd aplicar les quinzenades, però en una lògica ideològica de Patiño, de càstig i necessitat econòmica es fa, malgrat que tots sabien, tots no, molts sabien que era contraproduent per la seva lògica. I què genera? Entre febrer i març, la revolta habitualment fica que és febrer, però al març ara hi ha episodis que estan vinculats a les pròpies quinzenades. Augmenta la repressió. Bueno, s'aplica tota la lògica de la repressió i què diuen els borbònics? Ha dado tanto terror a los pueblos que han venido a la obediencia de los vegueríos, etc. És a dir, comença a haver-hi el foc pague. Llavors, comparativa d'actes dels catalans. El que us deia abans, no es pot comparar perquè en aquest text ens està dient que són un parell de persones. Sacan por fuerza de todos los hombres ricos que no quieren contribuir, no sé qué, llevándose prisioneros y rescatando sus vidas. Grups petits. Els borbònics. Fuego, quemando, casi todo el país, etc. Sí? Són competitives comparatives i tot això té un impacte internacional. No us penseu que el que succeeix aquí no es parla. Si mireu l'obra de l'Alvareda del cas dels catalans, hi ha un exemple de tot el debat que suscita l'Imperi Britànic, bueno, a la Gran Bretanya. Llavors, The Deplorable History of the Catalans, que és una obra de l'època, explica Bracamonte i Fiennes són els comandants que estan combatent aquí. A veure si Arbúcies, Villargordo, Viladrau, Terrassa i totes places han sigut pràcticament cremades fins a tot, fins als fonaments. Bueno, han saquejat, les esglésies han violat, etc. Se'n parla internacionalment del que succeeix aquí, no són fets aïllats. I durant tota la guerra veurem que els successos de Xàtiva, de Barcelona, de Lleida serviran d'exemple per parlar del despotisme il·lustrat. No, disculpeu, aquest terme oblideu-vos del despotisme, que seran de les bases i dels arguments a favor de la il·lustració. Ho hem treballat a classe. Tots aquests casos són propis d'un sistema absolutisme de règim feudal que serviran per donar arguments a lo que després es vindrà la il·lustració. Això no es pot repetir. Després la il·lustració amb els francesos, a la guerra del francès, tampoc és que ho plasmin, però les idees es queden allà. Llavors, se m'ha... aquí, perdoneu. Vale, ja acabo, Abril del 14. Ja la cosa es calma. Ha hagut un foc, una gran revolta fiscal, en el moment que deixen haver les quinzenades perquè ja no hi ha hivern, el sufle baixa. Sí? I qui queda lluitant? Els que estan lluitant per un motiu polític, no antifiscal. Llavors, com deia el germà del marquès de Poal, ha resultat la pèrdua d'esperança de poder sostenir aquest incendi que podia ocasionar nostra llibertat. Es queden a les portes. Segons els borbònics, ells sempre parlen de sediciosos, és a dir, els catalans ells els anomenen sediciosos. El fuego de la sedición que se había encendido en este país empieza a apagarse y sobre todo de la parte de Solsona, prop aquí, curiós, perquè el campament base es el Cardona, a donde es feia. Han mudado por aquel pasaje las cosas mucho de semblante y el número de rebeldes se ha disminuido bastante. La guerra segueix, però ha baixat en la intensitat. Se apliquen les requises d'armes que diu para la reducción de este país sublevado y en la inteligencia de su real resolución por la tocante a desarmar los pueblos nuevamente levantados. Entonces aquelles... És a dir, això no pot tornar a passar. Però ells sí ja estan aplicant el mecanisme de la requisa d'armes per monopolitzar la violència, Max Weber aquí, ho faran. Per què? Perquè la revolta de les quinzenades ha sigut una autèntica, disculpeu l'expressió, cagada. Si ja la resistència catalana del 13 ha sigut inesperada, això que ha succeït els trastoca tot i en bona mesura vergu que arriba perquè Tutte Populi no és capaç de posar pau i ordre a Catalunya. És cert que malgrat
que baixi el suflé a partir del març, la revolta perjudica el setge, però provoca una onada destructiva que, si fiquem les gràfiques, recordeu, és un dels pics de la guerra. Sí? El marquès del Poal, en tots aquests combats, el que fa és intenten canalitzar-ho, veiem que amb un relatiu èxit, però sí que donaran pólvora, armes, també aniran, si hi ha un cas de combat, per exemple els fets de la gleba, intentaran anar-hi. Jo considero no una victòria pírrica, és un resultat agredolç des d'una perspectiva catalana, perquè no s'ha pogut mantenir el nivell de revolta antifiscal, però del no res a 3 mesos de màxima intensitat de guerra que ha afavorit Barcelona, doncs és un relatiu èxit. Victòria pírrica? Victòria tàctica, potser. Podríem considerar-ho victòria tàctica, que a la llarga no donarà resultats, és derrota estratègica, però en el propi context de gener-març és indubtablement una victòria, malgrat les derrotes en els combats, que en són poques, paradoxalment també. I pels borbònics és bàsicament és un contratemps enorme. Així com els catalans és victòria tàctica, pels borbònics és una derrota. I pel prestigi de Felip V és una derrota absoluta, perquè han de tornar els francesos a venir aquí. I això en una òptica monàrquica no està ben vist. I els militars borbònics espanyols no els acaba d'agradar això, perquè durant tota la guerra han hagut conflictes entre els militars francesos i borbònics espanyols. Sí? Recordeu les quinzenades com una revolta, jo la definiria com una revolta circumstancial que se sume a una nova capa dins la guerra, és una revolta antifiscal que es canalitza a nivell polític a favor de Barcelona, però que es queda en el que és una revolta antifiscal pels borbònics, però tot forma part de la guerra política, per tant, mereixen el màxim càstig. I això què farà? Una destrucció del territori enorme. Fins aquí, espero que us hagi agradat i moltes gràcies per la vostra atenció.